Els delictes i faltes han baixat un 21,6% en l'últim any a Viladecans. Els bons resultats es repeteixen per tercer any consecutiu, segons ha constatat la Junta Local de Seguretat. Les dades s'han donat a conèixer durant la celebració del Dia de Sant Rafel, patró del cos de policia local. Últimament el que estan sortint com a dades és que és dels municipis on hi ha menys conflictes i on hi ha menys situacions de delicte. És de les ciutats de Catalunya, en aquest sentit, de les que obté millors resultats. Els delictes que més s'han reduït han estat els robatoris amb força o intimidació. L'Ajuntament ha destacat la tasca de la policia local per aconseguir aquest descens dels delictes, però també la col·laboració amb altres cossos de seguretat i amb la ciutadania. Reuniones que tenemos constantemente con asociaciones de vecinos, que es donde a ellos les llega las quejas del vecindario, y entonces a partir de ahí pues se montan dispositivos policía local si fuera necesario conjuntamente con Mossos d'Esquadra. La colaboración con el ciudadano es muy importante para saber los puntos donde realmente es necesario una actuación immediata. Les actuacions més destacades d'aquest any han estat el dispositiu especial de trànsit per les obres de Canal Alemany i el primer any de patrulles amb quads a la platja de Viladecans. També han augmentat les accions preventives al comerç, la mediació veïnal i el control de tinença d'animals domèstics.